Hola, em dic Ivan. Jo no porto uniforme com els companys que han sortit abans. Aquí no som actors, som testimonis reals, però sí que per arribar caminant cap aquí, doncs jo m'haig de posar cada matí una pròtesi que fa que diguis, que cada dia et recordi el que a mi em va succeir ara fa 25 anys. Jo tenia 14 anys, vaig complir 15 a l'hospital. Era la nit de Sant Joan, és una nit on els pares són més permissius. A les 4 del matí, per Barcelona. Jo visc a Sant Cugat, vam haver d'agafar la carretera a la Rabassada. Anàvem a una Vespa, 2 amics, amb una curva, quan només faltaven 4 curves per arribar a casa. Doncs un cotxe que corria un pèl massa, va agafar la curva un pèl oberta i pam, ens va pagar. Perquè el que jo tenia molta por era de ficar la mà així i de no tocar-me la cama, de tocar el llit, no?, directament. I aleshores, clar, quan t'amputen al moment, doncs no notes que, dius, em falta un peu, notes allà el peu i encara avui el notes. Al moment dius, ostres, no, potser no m'han amputat, no? I et ve un subidon i crides a la infermera i la infermera es desmorona i diu no, espera, que vindrà el metge i t'ho explicarà. I sí que arriba el metge i et diu no, sí que t'hem amputat, però t'hem amputat per sota del genoll. Quan coneixes una noia li dic monotarà, no monotarà, que li dones molta més importància a l'aspecte físic que al fet de poder caminar i estar bé. I el tema de dir que no es noti, que no es noti. A poc, amb els anys, te n'adones que això és el de menys, l'important és caminar bé, que no et faci mal. Pedirles un aplauso para todos ellos. Per què ho fas? Perquè m'agrada intentar aportar almenys la meva experiència i perquè no m'agradaria i no li desitjo a ningú que hagi de viure el que jo vaig viure quan vaig tenir el meu accident. És una nit d'aquelles que dius no la vull mai més a la meva vida. Tot això que es fa ara no es feia abans, quan jo vaig tenir l'accident. A l'any 87 jo no culpo a la persona que va agafar aquella corba més ràpida. Aleshores, el normal era anar begut, anar de marxa, córrer i a veure qui corre més. Avui sí que crec que amb totes aquestes campanyes i aquests esforços estem intentant canviar això. I amb les lleis, que no siguin tan permissives, s'està intentant canviar perquè la gent sigui conscient. En els nostres fills ja no els hi tolerarem que facin l'idiota com ho fèiem nosaltres. Jo no crec que l'has superat, perquè jo cada matí em poso una pròtesi, de tant en tant em fa mal, no saps per què, però clar, està viu, no? És un monyó i allò un dia no encaixa igual que l'altre. M'he adaptat, però no ho he superat. Si jo en el meu cap penso en l'accident està allà. El mal, el patiment, la sensació de veure que t'estàs morint. Això no t'ho treu ningú, això allà dins s'ha quedat, no ha marxat. El que passa que t'has adaptat a la nova situació que tens a la vida, que és dir, accepto que em falta un peu, que haig de posar-me una pròtesi cada matí, que no tornaré a tenir peu mai més a la vida i no passa res.